Ha estat un ple amb molts punts, mocions i propostes que ha durat quasi 6 hores. Junts per Catalunya en aquest ple hem presentat 2 mocions, una per crear espais d'autocaravanes, tant a Hospitalet com a Vandellòs, i que no s'ha aprovat perquè s'ha fet ús del vot de qualitat de l'alcalde. Per tant, és urgent regular aquests espais, ja que actualment, tot i tenir càmpings al nostre municipi, una bona part dels usuaris no els utilitzen. A l'Hospitalet de l'Infant, sobretot a l'estiu, des de la platja, des de la punta del riu, perdó, fins a l'Arena, cada dia es troben desenes i desenes d'autocaravanes aparcades que fan nits allí i a Vandellòs aparquen per diferents indrets. Creiem que disposar d'una àrea d'autocaravanes i d'aparcament d'aquestes és una oportunitat per contribuir en el desenvolupament ordenat del turisme, del comerç i la restauració local. L'altra moció feta és perquè s'arratgin 2 places de Vandellòs i és una llàstima que no s'hagi aprovat, ja que no és una moció que sorgeix d'un grup polític, sinó que és una proposta que presenten unes 300 persones vinculades a Vandellòs. S'han recollit signatures i Junts per Catalunya només ha estat l'eina per vehicular aquesta necessitat. Les obres fetes al passat mandat no són funcionals ni segures i creen barreres arquitectòniques. A la moció especifiquem tots els punts a arranjar. També hem presentat una proposta conjuntament amb la FIC per modificar la viabilitat i l'aparcament al carrer Major de l'Hospitalet de l'Infant. Els veïns i veïnes del carrer han fet instàncies i recollit signatures per a que l'actual equip de govern els hi trobés solucions, fet que no ha passat. Nosaltres hem entès les necessitats i hem buscat solucions mitjançant aquesta proposta. És una llàstima que tampoc s'hagi aprovat. Hem votat a favor d'algunes propostes presentades per la CUP i per Esquerra, ja que hi estem plenament d'acord, i a les que han votat en contra o ens hem abstingut, al ple ja hem fet el raonament de la nostra decisió. Per últim, felicitar a tots els vilatans i vilatanes de Vandellòs perquè aquest cap de setmana fem la nostra festa major. Per tant, una bona festa major a tothom.